Soc en Jordi Gonyi, vaig néixer fa 68 anys aquí al Poble Sec, per tant no soc una persona migrada. És a dir, la meva mare també va néixer aquí, aleshores el tema de la migració, perquè m'interessa aquest treball que esteu fent, és per la meva àvia i el meu pare. Hi ha coses que he de suposar. Fins i tot la setmana passada vaig anar al poble de la meva àvia per veure com era, perquè no havia anat mai, ni ella tampoc quan va venir aquí. Aleshores, la meva àvia suposo que era d'una família de llauradors, perquè clar, venien de València, i allà no són pagesos, són llauradors, que vaig veure allà. Aleshores vaig anar al cementiri i vaig veure làpides on hi havia els cognoms de la família, però clar, em faltaven punts de referència per poder identificar. Aleshores, la meva àvia va néixer el 1898 i va venir de petita, amb el seu pare, la seva mare, i suposem que 4 o 5 germans, 4 segur, 5 no ho tenim clar. Aleshores, ella sempre va treballar coses humils i he anat seguint una mica la pista i van venir, em sembla que al principi van viure el que abans es deia el barri xino, el que ara es diu el Raval, i després es van instal·lar al carrer Roser. Del carrer Roser van anar al carrer La Font. Aleshores va tenir una vida bastant dura, va tenir disgustos, es va quedar viuda molt jove amb una filla. 2 fills es van morir abans. Aleshores, doncs, jo sempre la recordo sola, no amb nosaltres i tal, però no amb una altra parella ni res. A veure, penso, per les sensacions que tinc, és que la relació amb el veïnat va ser correcta. És a dir, eren uns altres temps, és a dir, quan es parla d'escales eren comunitats realment. És a dir, que allò que, per exemple, es deixaven els nens a un altre lloc, a un altre pis, o la gent, això sí que ho he vist, baixava amb les cadires, s'asseia a la tarda, i hi havia 3 o 4, principalment dones, els que estaven al carrer parlant. Això ara no es fa, no existeix. I a més si hi ha ascensors encara menys. Això no ho sé. A veure, el que sí que sé és que una dona sola en aquella època era molt dur portar una família. Aleshores feia tot el que podia. És a dir, feia la neteja, era senyora de feines, vull dir, i estava a el que antigament es deia la fexa, i també estava al Teatre Victòria, es portava al bar. Però això sempre m'ho han dit que ella no sabia llegir, o molt poquet, i no sabia el que posaven les ampolles. Aleshores, bé pels dibuixos o pels colors o així, si li demanàvem un ron de no sé què, posava el ron, però ho sabia perfectament. Però la pràctica, abans que la llegir, va anar a escola molt poquet. Apenas sabia firmar, vull dir. Lo negatiu, principalment, és tenir que marxar de la teva terra d'on has nascut, pel que sigui, per motius econòmics, per motius de guerra, el que sigui. És a dir, no era una qüestió voluntària, sinó és el mateix que estan fent en aquest mateix, la gent peruana, o la gent africana, o la gent marroquí. És a dir, el 99,9% ve a guanyar-se la vida i poder-se disfrutar i que la seva família pugui millorar. Això és bàsic. Aleshores, què esperaven aquí? És millorar. Em sembla que ells, quan van marxar, devien de tenir alguns parents, però el que sí que és cert és que suposo que per qüestions econòmiques i perquè estem parlant dels anys 20-30, el sistema de transport no és com ara. És a dir, suposo que venir des de València aquí podien ser 2 dies tranquil·lament. A veure, jo conec el cas d'una amiga nostra que la seva mare va venir caminant des de l'Aragó. I suposo que això devia ser bastant freqüent. És a dir, si no tens mitjans per pagar-te el tren, doncs vens com pots i arribes quan arribes. Aleshores, el meu pare sí que va tenir família en el poble i sí que nosaltres vam anar, però també
les condicions econòmiques i les condicions de transport havien canviat. Podríem dir els 2 punts, o 3 que són, perquè un altre ja és per mi és desconegut. És a dir, el poble de la meva àvia sempre va estar present. Bèlgida, que es diu Bèlgida i tal. I sí que m'havia plantejat almenys anar-lo a veure. I això ja aquest any s'ha pogut aconseguir. Que la Vall d'Albaida és una zona agrícola molt maca i tal. Aleshores, amb el tema del meu pare, ja era una altra època, sí que anàvem als estius i teníem més contacte amb la família. Però la majoria de gent del poble del meu pare van fer-se com la segona residència, la casa del pueblo, que es deia, no? Perquè era a Navarra. Però a la meva mare no li feia gràcia el poble en si. I per tant no van acabar tirant. Probablement sí, la meva mare va dir que sí, segurament alguna casa i els estius ho haguessin arreglat i tal, però no va haver-hi aquesta. A veure, jo crec que va haver-hi la meva mare va frenar. El tema de la migració, que la gent vingui d'un territori a un altre, és enriquidor. És a dir, sempre i quan que sigui gent que vingui a integrar-se. Si és una migració de plan turístic, que és una migració temporal, aquesta no beneficia. És a dir, beneficia econòmicament a uns sectors, però el que és el barri no. És a dir, en aquests moments el barri està patint el que jo dic un despoblament. És a dir, un pis es tanca perquè la gent es mora i a vegades la família el lloga o a vegades el ven o el posa a lloguer turístic. I els lloguers turístics, ja dic, econòmicament poden ser rentables per qui té el pis, però pel barri no. És a dir, aquest barri estava ple de botigues, ara és un desert. És a dir, per molt que diguis compra de proximitat, nosaltres som els primers que ja no comprem de proximitat. Agafem Amazon, pim-pam-pum, i ens porten el paquetet i ja està. Aleshores, ara estem en una fase de canvi i el barri jo crec que està perdent. I a més, si trobes com cada 2 per 3 fons d'inversió que compren un bloc de pisos i els renoven i els posen en plan turístic o de luxe, doncs clar, les economies de la gent jove no poden permetre's aquest tipus de pisos. El carrer Blai era un carrer ple de botigues, de comerç, passaven els cotxes pel mig, és a dir, a banda a banda fins i tot aparcaven, però havia vida. Ara hi ha un altre tipus de vida. Passeges amunt, avall, quan estan les terres plenes, i sents parlar idiomes molt diferents. Doncs clar, això ha canviat. Això ha fet que gent del carrer Blai hagi marxat. És a dir, si tu tens un grup de terrasses a sota i a l'estiu, això fa soroll, bla, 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 bla. Això pot semblar molt bonic, però la realitat és una altra. És a dir, aquí també volia diferenciar també la migració que podríem dir que ve a guanyar-se la vida. És a dir, que hi ha vegades que 2 o 3 famílies viuen en un mateix pis. Això els meus sogres, que van venir de Galícia, també ho van fer-ho. És a dir, vivien en una habitació, la parella i la filla, i en una altra habitació vivia una altra família, i tenien que compartir. A la que es va poder, ja van anar a un piset, petitet, però així. I això és el que està passant en la migració que hi ha en aquests moments aquí. A veure, jo conec amb una família magrebí que estan en una habitació, o estaven, pagant una borrada, és a dir, molts diners, i a la que han pogut s'han anat a pagar el mateix o una mica menys, però en un pis una miqueta que ells tinguessin una vida pròpia. I això s'està repetint. Abans eren gallecs, ara són marroquins, o peruans, o ucranians.